Ja saps, amb aigua i sal, rentar-me bé els ulls i lavar-me les mans, refregant-les després d'un rastrell ben ampre, filla meva, i posar-me darrerament a escriure, així, senzillament, com qui es menja una poma, com qui es rasca un llenol, com qui xiula al capvespre. Tot així, filla meva, així, en aquest racó de la casa en silenci, la casa sense tu, filla meva. Ja no sé què et vull dir, jo no sé si et vull dir quelcom, jo no sé res, jo només sé que vull parlar amb tu, romandre així, tota la nit, tota la nit, tota la nit. Aquesta nit sense tu, filla meva. Oh, quina nit més gran, ja saps, la nit dels homes, i així estic, i t'escriure paraules, coses i coses, coses. No sé ben bé què són. Altres vegades tinc el desig d'agafar un paper i agarrar-lo, sense adonar-me massa pensant en tu, com si et veies, filla meva. En qualsevol banda, mentrestant, van caient papers, trossos menuts de paper. No sé, coses. Ara faria això, trencaria papers, trencaria paraules, cada vegada fent els trossos més menuts, més petits, petitíssims, o i més petits encara, deixant-los caure al sol, per damunt dels taulers, així una hora i una altra, tota la nit així, tota la vida, tota la nit, tota la nit.